treia que els altres companys no han ficat o no llegissin la premsa. Sobretot la senyora d'Esquerra Unida no llegís la premsa i el senyor de Compromís tampoc. Me pareix molt gros que en este plenari vostè diga donar a esta bancada eleccions de no sé què. Nosaltres han fet els deures que tenien que fer. Quan vaig eixir totes les hostes que vostè diu, el Partit Popular prengué les mesures que tenia que prendre. Primer, nosaltres no tenim per què donar-les a vostè ninguna explicació. Quan vostè ha sigut incapaç moltes vegades de conèixer coses tan difícils i tan negatives com alguns règims que continuen sent dictadures, com és el cas de l'osadia de dir-me això en la seva moció, i nosaltres no tenim l'osadia moltes vegades de fer coses que vostès fan i que a mi m'impressiona. Me pareix vergonyós que esta moció se puga traure fora de conteste, quan nosaltres han fet el que teníem que fer. I nosaltres no tenim que donar més explicacions que la que han fet internament. Per tant, me pareix impressionant que vostè porti al debat d'este plenari aquestes actituds que han sigut condenades. No anem a recolzar la moció, i no és més això, sinó que me pareix vergonyós que vostès donen lleccions de lo que no poden donar lleccions, perquè els seus no fan això. No sé, el senyor Medina, com sempre, pues trau balons fora, fa un poquet de cortina de fum i això. O sigui, jo no sé què ve així parlar de terra lliure, quan així el que estem parlant és de gent que té càrrecs dins d'un partit que s'anomena democràtic, que han tingut unes actituds d'exaltació d'una ideologia que en aquests moments està condenada fins i tot per la ONU, bueno, ja des del 46, i que a més en la Unió Europea se considera delicte. A veure, i aquesta ideologia que va ser capaç de fer un col d'estat en l'any 36 contra la República, que havia sigut instal·lada el 14 d'abril del 31 i que mos va fer viure una guerra civil i una dictadura de 40 anys i que siga exaltada per gent del seu partit, per supòs que es preocupa, perquè vostès estan tenen les seues files persones que no estan d'acord ni en el pluralisme ideològic ni en la democràcia. Per supòs que es preocupa. I el que volem és que vostès fiquen de manifest que això és algo aïllat i criticat dins del seu partit. I que entonces si és deberes que vostès van aprovar mesures que condenen els fets. Perquè jo el que vull veure és que si el Partit Popular se considera un partit democràtic, està tan preocupat per aquestes actuacions com puguen estar els partits com és Esquerra Unida. I no estar així dissimulant o fent com que això ja s'ha tingut en compte o que això no té cap importància. És una qüestió molt greu en una democràcia. Diu que vostè que no té que ficar de manifest ni donar explicacions de que són democràtiques, però és que a veure, vostè té dirigents i en alguns casos càrrecs públics que estan exaltant una ideologia que xoca frontalment en la democràcia. És que si realment vostès tenen aquests valors democràtics, vostès, vamos, haurien d'haver citat a la palestra votar a favor en aquests moments la moció i prendre mesures molt greus contra aquesta gent. I nosaltres el que volem és una contundència. Volem que el PP se desmarque d'això, perquè no caben aquestes actituds en un partit democràtic. A mi això no me parece bien, pero realmente no me parece bien porque son chiquilladas. El señor Gordillo entrar a un puesto, a agarrar coses en democràcia i emportar-se-les, li pareix bé? Pues sí. Ja, a què li pareix bé? Pues de maravilla. Claro, perquè vostès no creuen en la democràcia i res de res, vostès no creuen en la democràcia. Quan tu no és capaç de fer el que li dona la gana, no creuen en la democràcia. Imaginen les barbaritats, eh? Mireu les barbaritats. És que no vull dir-li més perquè no vull, perquè què? Els rosaris són els nostres ovaris. Tira-li, Martí. El que acaba de dir, en realitat és un a favor de l'avortament lliure, que vostè a lo millor no el coneixerà, però és una qüestió de pluralisme política i de llibertat ideològica. Bé, els nostres ovaris, els nostres collons, vostè creu que podem parlar així, nazi? Això és una barbaritat. Bueno, pues això és el que estem fent. ¿Votos a favor de la moción de las portavoces de Esquerra Unida? 12. ¿Votos en contra? 18. Se rechaza.